Com a directora del Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada us vull donar la benvinguda a aquesta desena jornada de mediació penal juvenil. Saludo especialment a la directora general d'Execució Penal a la Comunitat de Justícia Juvenil, la Gisela Torns Pallà. Vull recordar en primer lloc que la Comunitat de Mediació Penal Juvenil us desenvolupeu com a comunitat de pràctica dins el programa de Compartim des de l'any 2007. En aquests 11 anys, els i les mediadores de la comunitat us reuniu per reflexionar, investigar i compartir l'experiència professional que teniu i alhora assolir nous reptes. La vostra gran responsabilitat de donar la millor atenció als joves infractors, a les víctimes i als perjudicats que participen en un procés de mediació us ha fet un exemple del grup professional compromès amb la vostra feina. Al llarg dels anys, i ho vull posar en valor, les vostres aportacions en el coneixement per a la millora del servei que teniu encomanat han estat extraordinàries. Ara, a títol d'exemple, vull recordar treballs que heu fet altres anys. El mapatge del conflicte, teoria i metodologia, aplicació pràctica a la justícia juvenil, anàlisi tècnica de la gestió de conflictes a la justícia, valoració de la mediació penal juvenil per part de les víctimes i infractors, la mediació penal juvenil que n'oblinen les parts implicades, la restitució econòmica a les víctimes. Aquests són alguns dels exemples de les feines que heu fet durant aquests 11 anys. Però va ser en l'anterior jornada, la que vam celebrar en l'any 2018, on vau començar a aprofundir en les diferents pràctiques de justícia restaurativa, concretament en les formes d'intervenció en víctimes substitutòries, i ho vau fer compartint coneixement amb professionals i voluntaris europeus experts en la matèria. En aquesta edició hem donat un pas més i heu definit el que s'entén per víctima substitutòria en un procés restauratiu. Aquelles que sense haver estat directament implicades en el conflicte que motiva la intervenció de la justícia s'impliquen com a part perjudicada en un procés reparador, el que en denominem els agents reparadors. Per això, vull ressaltar i posar en valor el treball que heu encetat. Ens consta que aquest no ha estat un procés fàcil. A través de les diferents reunions que heu fet durant tot l'any 2019, heu discutit aspectes tan rellevants com quan l'infractor no és viable, quan la víctima no és viable, el cas, per exemple, on no hi ha una víctima aparent perquè ho és la societat o l'administració pública o la seguretat viària, quan no hi ha voluntarietat per part de la víctima, entre d'altres, no? I tot el que comporta la valoració i propostes de metodologies per respondre davant d'aquests supòsits amb la metodologia més adequada i adient. Per això, i això és la bona notícia, tot aquest treball de reflexió i creació de coneixement ha estat molt fructífer. Avui es presenta la proposta de guia d'intervenció amb víctimes substitutòries a càrrec de la moderadora Sheila Mas Baibé i en Jacín Cabello, així com dos supòsits pràctics d'experiències realitzades en els equips de mediació de justícia juvenil a càrrec de Cristina Bellido i Ramon Casany. A més, en la jornada vull ressaltar que participaran experts d'àmbits del cercle de diàleg per compartir aquestes experiències i conèixer quines són les seves aportacions. Experts de diferents col·lectius. Així, per exemple, tenim en Francesc Reina Pérez, del coordinador de l'equip de detecció i atenció a les persones sense sostre de l'Ajuntament de Barcelona, César Plana, advocat del grup Corte Inglés, Joana Quiñonero, agent de l'àrea de mediació i negociació dels Mossos d'Esquadra, Maria Pilar Polo, responsable de la Fundació Vicky Bermadet, Carme Guil, magistrada de la secció tercera de l'Audiència Provincial de Barcelona, Laura González, del casal Lamba, Àngels Grado, president de l'associació Convives, Fran Jordà, psicòleg del programa de l'ESMAT. I també, com no, vull agrair a les facilitadores dels cercles de diàleg la feina que han realitzat, la Maria Monet Tomàs i la Maria Àngels Menéndez. I ja per finalitzar,
Només em resta que esperar que sigui molt bona jornada, que us sigui realment profitosa i donar-vos la felicitació per aquesta feina que heu fet durant tot aquest any i que es tradueix ara amb el resultat d'aquesta jornada i la presentació de la guia. Moltes gràcies a totes i a tots. Molt bon dia a totes i tots. Moltes gràcies, CECFE, per acollir-nos un cop més en aquests espais, no?, per poder celebrar aquestes jornades. En aquest cas, la desena jornada, no?, si no m'equivoco, molts anys de recorregut d'una comunitat de pràctiques que és un treball, no?, que jo poso molt en valor, de treball entre iguals, no?, i per tant aquest aprenentatge continu, no?, sobre reflexions, investigacions i necessitats en la cerca d'assolir nous reptes, no?, per poder realitzar un millor tractament justament i un millor acompanyament en el cas, evidentment, no?, com el que ens ocupa de la mediació penal a nivell de justícia juvenil. Quan em preparava una miqueta el que explica avui, no?, i veient doncs, una efemèride, no?, que això sempre és important de celebrar, recollia, no?, la bibliografia, no?, recuperava un document que m'ha semblat interessant, no?, de poder posar en valor, no?, perquè a vegades, jo crec que és de les coses importants que enfatitzo molt amb l'equip, no?, de recollim, sisplau, tot allò i fem-ho visible. No? Crec que en molts dels casos de les intervencions que fem, la ciutadania, no?, i molts professionals d'altres àmbits no coneixen, no?, allò que estem realitzant. No? Possiblement en el cas de la mediació penal, doncs, el que la gent es coneix molt bé és més la mediació civil, no?, podríem dir, o a nivell de mediació penal més casos de terrorisme, però la resta d'intervencions en mediació penal moltes vegades queden desdibuixades. I per això, com us deia, recollint una mica, no?, una definició que vosaltres mateixos veu participar, no?, en el llibre blanc de la mediació a Catalunya, no?, m'agradava el plantejament que fèieu, no?, com a mediació, com a prevenció i cultura del diàleg. No? M'era interessant recuperar-ho una mica per posar en essència allò que fem, no? I aquest plantejament, no?, de resposta responsabilitzadora, no?, i amb aquesta perspectiva constructiva, aquest efecte preventiu, no?, no només en posar l'accent en la intervenció, no?, d'aquest fet delictiu passat, sinó també en aquest establiment, no?, d'un compromís per al futur, amb major possibilitats de millora dins la intervenció de la convivència ciutadana, no?, i entesa, no?, com aquesta cultura del diàleg, no?, reparadora davant de conflictes. Aquesta mediació ha d'anar més enllà, evidentment, d'aquests programes o serveis especialitzats i, per tant, potenciar, no?, tot allò que sigui necessari per contribuir a avançar en el desenvolupament d'actituds individuals i col·lectives. Val? Per tant, aquest procés dinàmic, participatiu, constructiu, aquest acte de justícia, sinó que a més és un espai de sociabilitat, crec que era interessant poder-lo, no?, recuperar com a essència d'allò que fem. I la directora del CICFE plantejava, no?, els diferents treballs que s'han anat fent al llarg dels anys, no?, en el programa Compartim, una gran feinada, evidentment, analitzant tots aquests aspectes com això, la restauració econòmica de les víctimes, com es valora, no?, la mediació a través d'infractors i les víctimes, aquests anàlisis de la tècnica de gestió de conflictes, la pràctica professional de la mediació penal, com aplicar la pràctica, no?, en el mapatge del conflicte, no?, com plantejava la directora. Avui, doncs, un dels elements, no?, principals en el que treballareu, i espero estar una bona estona per escoltar-vos, no?, és aquest àmbit, no?, que preocupa el fet que quan els joves, no?, volen justament i poden participar en un procés restauratiu, però les seves víctimes no estan localitzables i no estan disponibles i són aleshores aquests delictes els que s'han de reconduir amb una alternativa, en aquest cas innovadora, que és aquesta víctima substitutòria. D'acord? Recordava el del llibre blanc i m'ha emocionat, no?, veure que avui un dels mediadors, no?, que hauria d'estar aquí acompanyant-nos i que podria explicar molt bé, millor que nosaltres, no?, tot aquest periple, no?, que heu estat fent fins aquí és el Pepe de Pena, no?, que ens va deixar dilluns i bé, no?, va posar el programa als anys 90, referent, no?, de molts dels professionals que sou avui aquí. I bé, no?, espero que el seu compromís i el seu mestratge ens segueixin, no?, guiant per fer camí molts anys més. Per part de la direcció, bàsicament, no?, encomanar-vos, no?, a tots vosaltres que intentem treballar amb la visibilitat d'aquests camps
I res, us desitjo una bona jornada, no? Us acompanyarem i moltes gràcies per ser aquí.